A pocs quilòmetres del Cap de la Nau, punt més oriental del País Valencià, s'hi troba el petit municipi dels Poblets. Allí, cada any s'hi celebra el festival Almedrà Barroc. Durant la tarda del passat dissabte 22 de juliol, carrers i places dels Poblets es van anar omplint de gent amb moltes ganes de passar-s'ho bé, tot fent temps per a l'inici del festival. A les 10 de la nit el van encetar la formació de l'Alcúdia Òscar Briz i els Cors d'Aram, que van interpretar les peces del seu fins ara únic disc El temps hi ha arribat, un treball a mig camí entre el pop i la cançó d'autor. Jo soc Òscar Briz i vaig començar ja fa molts anys, concretament cap a l'any 83, per ahí, 82. I estava en un grup prou puncarra que es deia Coda, una cosa de l'època, no? I després ja vaig fer unes Banderes de Mayo, en castellà, teníem 3 àlbums, i ja durant els 90 vaig fer The Beat Dealers, que és un grup en anglès, power pop. O sigui, he fet moltes coses. També tenia un trio de blues rock, i he estat a Austràlia. De les illes provenien els segons en actuar, els Fora de Sembrat, que van deixar ben palès que en català també es pot fer rock contundent. Al final de l'actuació van convidar el públic assistent a tastar les típiques sobrassades i ensaïmades mallorquines, però no sabem si finalment van complir la seva promesa. Sí, sobrassada sí que la tenim a l'Ajuntament, que avui anem a dormir a l'Ajuntament, a la sala de plenos, i tenim allà les sobrassades, ensaïmades, ho tenim tot, i sempre en duim. Cada cop que venim Bé, aquest és el primer cop que venim aquí a Alacant, però quan anem a Catalunya sempre duim sobrassades i ensaïmades per la gent que va venir després i menjam plegats. El quintet Moonlocks va estrenar unes quantes cançons del que serà ben aviat el seu segon treball de llarga durada. L'actuació, a més, va ser enregistrada per un equip del programa Línia 900 de Televisió Espanyola que estan preparant un reportatge sobre els d'Alboraia. Al final va fer acte de presència al Gordi, el que en el seu moment va ser el cantant dels Moonlocks i que va interpretar la versió de la coneguda cançó El vent de Raimon, que ja cantava en el seu primer mini-CD Morir lluitant. L'any passat no vam estar perquè estàvem al Senglar, però jo l'any que vinc així i la veritat és que la festa està molt bé, la gent estava ahí, no? Estava el carrer brutal i la veritat és que m'ha agradat molt per això, no? Per lo que comentàvem, que és un festival que es faci a València, ben muntat, no? D'una característica privada diferent al Tirant de Rock i funciona, no? Funciona i això en plena de goig, no? Que al País Valencià, la meva terra, funciona igual que funciona allà dalt el tema del rock en